T'he vist. Has llançat a terra un paper. Amb vida. Té vida, t'ho assegure. T'agraden els titelles? Perfecte. Vine, que al teatre en tinc un muntó. Els titelles són tan antics com la humanitat. Els més coneguts i elaborats són els de fil o marionetes. Més senzills són els de guant, que inclouen la família dels guinyol, Pulcinella, Punx o Don Cristóbal. Són els més desvergonyits i malparlats. Clar, ara no diuen res perquè estan descansant. Imagina que en tocar-los es despertaren. Així no! Amb la mà, no et sembla que només mirant-lo la nostra imaginació ja li dóna vida? Molt bé. Fes de titellaire i nosaltres d'espectadors. Veus com són uns descarats? Estos són els titelles tradicionals. I arreu del món n'hi ha moltíssims més. Titelles africans, titelles d'ombra d'Indonèsia, els aquàtics de Vietnam o el bunraku japonès. Titelles que necessiten 2 o 3 titellaires. Tots tenen formes humanes o animals, perquè són figuratives i representen éssers vius. Però això no serà sempre així. Amb les avantguardes del segle XX, els titelles comencen a jugar a l'abstracció. Quan arriben a ser objectes, com esta aixeta, el titellaire s'anomenarà manipulador. Una aixeta és un objecte d'ús quotidià i té una funció específica. Però si el trac del seu lloc i li posa, per exemple, un mocador que sembla una capa, és xulo, eh? El teatre d'objectes es fonamenta en això. Utilitzar objectes quotidians per expressar-se o contar una història. Però també pots manipular un objecte amb un ús menys específic. Una corda, sí. Ei, compte, una serp! Sí, també pot fer moviments més abstractes. Un objecte flexible sempre té més vida. Però la vida la projectes tu a l'objecte i l'objecte pot interaccionar amb tu. Et desdobles en 2 i us feu grans amics. O us baralleu. I ara? Qui anima qui? No et dona ella també vida? Eixe és el misteri d'este art. Els titelles i els objectes, fins i tot certs materials, aporten al teatre plasticitat i poesia. Afegeixen una particularitat especial que cap altre tipus de teatre té. I la teua bossa de paper? Això és, la teua bossa també està plena de vida. Ho veus? Qualsevol cosa pot tindre vida si tu vols. Per cert, tu ets un dibuix animat? No dissimules, també ets un titella!